és que les persones tinguin accés a la informació i a la informació d'una manera àmplia. Es importante para nuestra población migrada recibir una buena información, que esa información les ayude a empoderarse, a conocer los canales para poder tener asistencia sanitaria. Una persona, a lo mejor recién llegada, una persona que no tiene asimilado bien, le diagnostican en un análisis que es portador del VIH, pues es un mazazo para él. Entonces nosotros explicamos o le hacemos ver que es una enfermedad crónica y todo lo que conlleva, que tampoco hay que tomársela a la tremenda. Mejor saber que uno lo tiene que no saberlo. Quan arriben als serveis de salut, sí que són persones que tenen aquella etiqueta que fa que el tracte, moltes vegades, no dic general, però sí que el tracte és anem a omplir un formulari, anem a omplir unes qüestions amb les que jo et diré, no?, què és el que has de fer, si has de prendre medicació, si has de tenir relacions sexuals i com les has de tenir, què et recomano, no? El sistema no ha incorporat l'apoderament de les persones, no? L'apoderament i parlar des de quines aquestes són les habilitats, els sabers, no? Les pròpies creences que estan afavorint la millora de la seva vida. Quan estem davant d'una persona hem de veure quines són les coses que aquesta persona està fent per millorar la seva vida. Indubtablement farà moltes coses, però si comencem a anul·lar o no tenir en compte o menysprear o ser tan directives, realment aquelles coses que pot incorporar a la seva vida no tindran una garantia de continuïtat o moltes vegades l'estàs anorreant. No ens fixem tant en omplir formularis, a veure quins grups d'estudi tenim ara per davant, sinó tenim persones, tenim realitats diverses, tenim sabers diversos i això s'ha d'incorporar a l'atenció i a la manera en què veiem a les persones que tenen VIH.